El 2021, a dia d'avui, encara manca una legislació que faci possible acomplir aquest dret fonamental. El dret a l'alimentació per Mans Unides és un dret fonamental. La nostra entitat es crea ara fa més de 60 anys precisament amb la campanya contra la fam. Per tant, nosaltres, el nostre objectiu és defensar aquest dret, que també és el dret a la vida. Dins dels principis fundacionals dels bancs dels aliments d'aquí i d'arreu del món, s'inclou la lluita contra el malbaratament alimentari i la fam. El problema fonamental del dret a l'alimentació és que el nostre sistema global de producció i consum d'aliments ha convertit els aliments en una mercaderia. I mentre això sigui així, seguirem excloent molta gent i continuarem generant repercussions medioambientals insostenibles. El dret a l'alimentació té relació amb el dret a l'accés a la terra, amb el dret a l'accés a l'aigua, amb el dret a l'accés a les llavors, i té especial relació amb les estructures democràtiques de governança que permeten a la persona, al ciutadà, defensar aquest dret a la terra, aquest dret a l'alimentació, davant dels seus governants. No és el mateix una estructura democràtica en un país que en un altre, i aquest accés s'ha de garantir. We are training women and youth on how to improve food productivity, on how to improve nutrition in their home, how to get access to quality food. And the way we are doing it is that we have a training center. We are teaching them on an integrated management system where they can be able to grow animals and grow foodstuff together. It has been a very fruitful collaboration with Manos Unidas. And we like the cooperation because Manos Unidas does not only give the money. They come to the field and see for themselves what their money is able to do. And that part of it is very, very appreciable. Malauradament, hi ha més de 800 milions de persones que passen fam al món. Com ho fem per lluitar? Ho fem a través dels nostres projectes de cooperació, de la mà dels nostres socis locals, en temes agropecuaris. Tant ho fem a través del foment de les petites plantacions agrícoles de petits productors, que a través de l'agricultura de subsistència poden crear excedents, doncs per tirar endavant i no només accedir a un aliment, sinó a una manera de viure. Estamos trabajando desde el inicio de la producción de los alimentos, que es vida para las personas, ¿no? Y hacia una producción agroecológica, sostenible, en respeto de los ciclos de la naturaleza y priorizando los productos de primera necesidad, aquellos que van directamente a la canasta de los consumidores. Eso lo hacemos favoreciendo y articulando ferias de economía social y solidaria. Hemos trabajado siempre direccionado primero a las zonas más vulnerables de mayor pobreza, siempre desde una mirada de abrirle los ojos a las potencialidades de su entorno. Desde ahí se desarrolla conocimiento, capacidades, asistencia técnica para no generar dependencia. Nosotros somos pasajeros, quienes quedan son ellos. La crisi de la Covid-19 ha agreujat la situació de la pobresa arreu del món i també a casa nostra. La solució definitiva ha de venir de mesures socials i legislatives, de la creació de les lleis necessàries que garanteixin d'una vegada per totes el dret a l'alimentació. Us convido a que tots vosaltres es facin preguntes com: què menjo, qui ho produeix, on i com ho produeix, quants aliments llenço a les escombreries. I no es tracta de respondre aquestes preguntes amb ànim acusador,
sinó amb profunda responsabilitat i prenent consciència de les nostres decisions.